La Madonna de Portlligat ha fet més de 17.000 quilòmetres des del Japó a Figueres. Es podrà veure al Museu Dalí fins al 22 de febrer de 2026. És considerada una de les obres mestres del pintor empordanès. Dalí va dir que havia pintat una obra mestra, diu potser no serà l'obra mestra de la vida, diu Dalí, però és la meva obra mestra. Llavors, aquesta obra és harmonia, és flotabilitat, és renaixement, hi ha moltes referències al renaixement. Hem destacat el paper de Gala. Gala com a Madonna, però Gala alhora és una dona divorciada, és una dona d'un esperit rebel, lliure. Vull dir que hi ha en aquest punt també la provocació de Dalí, no? Dalí va pintar la Madonna a Portlligat l'any 1950 i el quadre va viatjar fins a Nova York, on va ser presentat a la Carsters Gallery. Les fotos que s'exposen per complementar l'exhibició de l'obra tenen moltes similituds amb el procés de l'arribada a Figueres. Es va haver de serrar la barana d'un balcó perquè el quadre, d'uns 90 quilos de pes i de grans dimensions, pogués accedir a la seva sala. Mentre a Nova York, fa 75 anys, es va fer en politges, aquí es va utilitzar una grua. És una obra que, com va dir Dalí, amb ironia, és més difícil de ser traslladada que de ser pintada. Això ho va dir. Després veureu que a l'inici de l'Expo consta d'una sèrie de fotografies i veiem les dificultats per arribar a la primera galeria on es va exposar, que era la Carsters Gallery de Nova York, on es va exposar l'any 50. Era un 6è pis i veiem com la van elevant i com Dalí es preocupa de tot el procés. Per complementar aquest préstec excepcional del Museu d'Art de Fukuoka, també s'ha elaborat un audiovisual i es faran en les properes setmanes i mesos diverses conferències i activitats pedagògiques.